sé que em fa falta. Olives, olives, olives alinyades, oh sí, les necessito, oh sí, sé que em fa falta. El dia que prohibeixin les olives moriré, oh sí, moriré. I totes les olives, i totes les olives per a tu, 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 tu. Porta'm les olives. Vale. Què? No són alinyades! Alinyades! No t'he dit, no t'he dit ara, no! No les vull alinyades! Quantes vegades t'he dit, no? Hòstia, és que ja sabé! Joder, joder! Alinyades! Ho sento. No, no, no. No, no. Perdó. Alinyades? Ho sento molt, de veritat. Ho sento. Sisplau. Què passa, Raja? Què és el que fes? Que no t'he portat les olives alinyades. Totes les olives, totes les olives, i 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 totes les olives.